Un projecte d'innovació en la contractació pública que m'agrada molt i que he participat, tant a nivell personal com de l'empresa, Cinemar, és el projecte de Barcelona Open Challenge. Barcelona Open Challenge és una iniciativa de l'Ajuntament de Barcelona en la que bàsicament va començar el 2015 i que l'Ajuntament no especificava les solucions que desitjava, sinó que presentava 6 reptes de ciutat. 6 reptes de ciutat molt diferents, des del problema de l'alt nombre de robatoris, de bicicletes, fins i tot també el tema de la mobilitat, dels fluxos de vianants que s'acumulen en certes àrees de la ciutat on hi ha unes certes festivitats de la ciutat. Però el tema és que hi ha un compromís, del part de l'Ajuntament en contractar les millors solucions que es trobessin per aquests 6 reptes de ciutat. Vam treballar conjuntament amb l'Ajuntament per preparar una licitació que donés cabuda a la innovació, que realment fos senzill d'entendre, que fos entès per totes aquelles empreses que són petites empreses que tenen un grau d'innovació molt elevat i que no estan acostumades a grans licitacions d'aquest tipus.